El terrabastall ha arribat. La Superliga de futbol s'està gestant. I totes les patums dels mitjans de comunicació només parlen d'això. Com si es tractés d'una nova pandèmia. Amb tots els respectes pels amants del futbol. No del negoci del futbol, sinó de l'esport. Us heu parat a pensar en què ens pot afectar en les nostres vides quotidianes el fet que es vulgui crear una Superliga de futbol? Els que no són futbolers no ens afecta en res. Els aficionats en els preus de les entrades segur que els afectarà. Que segur que les apujaran, ja ho veuràs. I en les subscripcions a les plataformes de televisió, que segur que tard o d'hora també les apujaran. Mira, per mi, el futbol no deixa de ser un joc en el que 22 paios persegueixen una bola inflada d'aire i que quan l'atrapen li foten cop de peu per ficar-la al fons d'una xarxa. Punt! Res més! A mi no m'apassiona, però entenc que per la gran majoria doncs, us apassioni i us respecto. Ara bé, tot el que no és l'activitat esportiva en si, és a dir, el negoci, tot el negoci que hi ha al darrere del futbol, a mi em fa desconfiar d'aquesta activitat que mou gentades arreu del món i desperta unes passions i unes reaccions, algunes d'elles incomprensibles, la veritat. Però que mou unes quantitats de diners exorbitants. I aquesta és la mare dels ous! Sí! Si hi ha diners al darrere d'una cosa, sempre s'ha de gratar per resbrinar a qui beneficia. I gratant, gratant, s'ha sabut que darrere d'aquesta idea negoci hi ha el seu inventor instigador, don Florentino Castor Pérez. Sí! I per tant em pregunto, per què li diuen Superliga quan li haurien de dir la Florentlliga? O la Supertino Pérez? Ja s'ho faran. Prefereixo un bon llibre, una bona pel·li o una bona obra de teatre. Ara ens en parlaran.